Tecnicars, concessionari Suzuki, patrocina Rodamont. Especial mites de l'esport balear. Tecnicars, concessionari oficial Suzuki per tota Mallorca. Avui hem d'anar a Sa Coma, és a dir, hem de fer 60 km d'anada, 60 de tornada, i això a Mallorca i a les illes és anar a la fi del món. És així, Toni, no? Efectivament, és així, mos costa molt. I estem aquí de vora. Però mos has preparat un cotxe que té unes prestacions que no m'ho donen en compte d'aquest quilometratge, no? Així. Exacte, avui anireu amb un Suzuki Swift, un Suzuki que ja d'un motor híbrid, amb un consum molt baix i unes emissions i una eficiència energètica molt interessant. Però aquests consums seran molt, molt baixets. És un cotxe que no és excessivament gros, però el veus rebessut. Sembla que s'aferra aquesta carretera. Efectivament, és un cotxe que malament veiem que apareix unes dues portes, és un quatre portes, perquè té aquesta línia deportiva, és un cotxe molt compacte, i damunt carretera, pues, la veritat que és molt interessant manejar-lo. Toni, en certa ocasió, durant aquest programa, ja mos has dit, n'hem parlat, que ets aficionat a la bicicleta. Sí. Però a tennis ja has jugat, com que dic. La veritat és que no he jugat mai. Idò, el que esperem és que després de veure aquest programa, qualque cosa hi aprenguis, i jo també. Dels tennis. Idò, després podrem anar a fer una partida, almenys com mos surt. Idò, res, m'ho anem cap a Sa Coma a veure possiblement la millor tenista que ha donat aquestes illes, com en Nuria Llagostera. Perfecte, molt bé, que disfruteu del dia. Ja som a Sa Coma, municipi de Sant Llorenç de Saquetdassà, i hem tocat el timbre i a menys si na Núria molt rap, que molt va dir que podríem venir tranquil·lament, que seria aquí. Sí, ja la vam venir, ja la vam venir. Hola. Com va, Núria? Bon dia, com anem? Molt bé, beníssim. Pots donar-me un poquet de mà, perquè no podem fer res més. Són els temps que toquen. Exacte. Podem entrar que teva i mos comptes quatre cosetes. Això és que vostre. Idò, vinga, moltes gràcies. Adelante. I no hem d'entrar massa dins la casa, perquè només en el rebador ja m'han trobat això i val la pena parlar-ne del que tenim aquí. Núria, però abans de res, per què tennis i no una altra cosa? Aquella nina que va començar a fer esport, per què tennis? Bueno, pues mi mare de joveneta jugava a tennis. I anava molt a... Bueno, se passejava per les pistes de cada millor, les que hi havia, amb amics. I després va anar a Can Simó, quan van obrir el club. Sí. I m'hi va dur jo, per sort. Al cap d'uns anys. Jo feia altres esports, feia un pot de tot, era hiperactiva. En quina edat te posaves a fer tennis, idò?
Ella me diu que jo no me'n record gaire bé, era petita, però uns 6 anys, 6 i pico, entre 6 i 7. Sí mateix, era jovenet. Sí, no? Si ha de començar de jovenet a jugar a tenis. Núria, a tu sí, nosaltres hem vengut a Sa Coma, però a tu quan te demanen d'on ets, què dius? De Sa Coma. De Sa Coma, eh? Sí. He nascut aquí pràcticament. Sí, eh? Sí. Ben, després parlarem un poquet de tot, però aquí hi ha un parell de trofeus i n'hi ha els que els hi tens més carinyo que altres, no? Sí, aquí, clar, quan te donen els trofeus, n'hi ha que s'espanyen i se posen lletjos i se queden fet pols. I jo el que vaig fer va ser llevar les plaques, sí. I un dia, quan tingui humor, faré un àlbum amb totes les plaques, però aquí és un poc una recopilació, sobretot des que estan en bon estat i no s'han espanyat en sol temps. I sí, tinc un dels més, que els hi tinc més apreci. Per exemple, com a taló? Bueno, pues jo que sé, aquí tinc el més important de la meva carrera, que va ser quan varen quedar campiones del món de dobles, en la Maria José. Efectivament. Que el seu club mos va regalar... Val la pena comentar-ho, perquè aquí en Maria José Martínez vareu fer campiones dels dobles femení a Doha, i en semifinals vareu guanyar a les dues germanes Williams, és així, eh? Sí, sí, sí. En aquell temps el màster, clar, eren les quatre millors parelles del món. Se fa a final d'any, com d'individual, juguen els 8 jugadors que han quedat millor classificats i 8 jugadores, de dobles en aquell temps només eren 4. I nosaltres ens vàrem classificar com a terceres. I bueno, el primer partit va ser contra les Williams. I damunt era pista ràpida i la veritat és que ens donaven com a perdedores. Em devia veure oscuret en això, eh? Nosaltres no ho veiem malament, perquè havíem guanyat molt de torneus aquell any. De fet, érem les que arribàvem amb més victòries. Però bueno, la gent ningú s'esperava que les guanyaríem, perquè en el final les Williams són les Williams. I en aquella època, pues, no seré la mateixa, jo crec que va guanyar l'individual. Sí, vaja. Crec, si no record malament. I estaven en forma. I bueno, ens va costar, però les vàrem guanyar. Per tant, és el trofeu, evidentment, és el gran torneig teu, perquè tu has estat número 5 del món en quant a dobles, ha guanyat dos tornejos individuals, però bé, el gran torneig de la teva vida, evidentment, és aquest. Sí, perquè, bueno, has quedat primera del món, i pots dir, ostres, aquell any vaig ser campiona del món, vaig ser la millor, vàrem ser les millors dones. Sí, sí, sí. Després sí que és vera que d'individuals tenc partits molt gravats en el cap, bons i de dolents, que igualen en aquest. Sí, clar, perquè això són sensacions que una té. Per damunt de què guanyis o no, les sensacions queden. Sí, tenc sensacions que me varen provocar quasi el mateix que vaig sentir en aquest partit. I també amb individuals. I a part de què? Tenc qualcun més per aquí que li puguem... Sí, tenc aquest, li tenc molt de carinyo, que és... També vaig quedar mestre d'Espanya, diguéssim, i vaig guanyar a Carla Suárez a la final. I bueno, per jo també quedar la millor d'Espanya, del màster, també va ser, mira, aquest any sé que ho ha fet millor. Anna Maria José Martínez, evidentment a nivell esportiu, ha aconseguit molt d'èxits, però amistats dins el tenis, n'has fetes? Sí, sí, sí. Bueno, de fet, amb ella seguim en contacte. Seguim en contacte. De tant en tant m'ho escrivim i m'ho dic, què fas? No era un matrimoni de conveniència, no? A veure, la majoria són matrimonis de conveniència, però sí que és vera que en el circuit t'arribes a fer amb les companyes i arribes a fer amistat, i jo tenia algunes amistats estrangeres, tant homes com dones. Després, a la darrera etapa de la meva carrera, quan ja només jugava dobles, que viatjava tota sola, doncs encara més. T'ajuntaves amb gent, comparties habitació, entrenaves... Hi havia una lota en la que entrenava molt, que era de la República Txeca, i bueno, fas amics. Evident. Sí, perquè és que si no, estàs molt tot sol. Idò, bé, ja m'ho has explicat... Després, perdona, els meus entrenadors també, segueix que hem comptat amb ells. Sí, eh? Sí, sí, amb els darrers que vaig tenir, sobretot. I en amic, com en amiga? No. No? No. Aquesta riera que vol dir. Que no. Idò, podem deixar l'estanteria on anem a seure i continuem. Muy bien. Idò, vinga.
Júlia, ja hem parlat d'aquest màster de dobles que has arribat, arribaves a ser la número 5 en dobles, però què més has guanyat? Què t'ha donat esportivament parlant el tennis? Perquè també el que és individual va arribar a ser com a molt la número 35 de la 8a. Sí. I això, quin torneig el vas guanyar? A nivell individual, per exemple. Bueno, tinc mil partits i mil imatges que se me venen en el cap. Quan xerram en quant a arribar a fer aquests resultats, pues te podria dir que record partits a la Sony Ericsson Cup, que això era Miami antes, contra Nerbonareva. També vaig fer aquell any octaus de Roland Garros, amb individual, guanyant una francesa allà a l'estadi, a la Susanne Lenglen, cosa que per mi és un dels meus millors records, després vaig perdre contra la Sharapova. I també hi han hagut anys molt intensos en quant a Copes Federacions, perquè durant tots els anys que se fa per nacions, no? Sí, ara se diu la Billie Jean Cup. I en masculí, pues, se diu la Copa Davis. Efectivament. Sí. I tots els anys que vaig ser professional, des del 2000... Bé, vaig ser professional des d'antes, però a partir del 2005 fins al final de la meva carrera, pues, sempre vaig estar, per sort, seleccionada per jugar totes les eliminatòries de Copa Federació. I són eliminatòries molt intenses, perquè quan jugues pel teu país canvia molt. Sí, quan jugues individualment, sí, la sensació és... Notes una pressió, no? Notes de dir, ho he de fer bé perquè, hosti, estic representant el meu país. No només jugo per jo. No, és molt diferent. Quan jugues dobles també jugues amb una companya i per ella, però aquí estàs jugant per un país. Sí, sí. I tens més companyes i tens pues, el públic que, ostres, que saps que... Sí. Allà van per tu. I és una pressió, però una vegada una motivació. Claro, sí, però jo era supermotivant i sempre que me seleccionaven mai vaig dir que no i de fet vaig jugar moltíssimes eliminatòries de Copa Federació fins un any que varen fer final. De fet, varen perdre contra Rússia a Madrid, però tinc records de dues eliminatòries, una a Nàpols i l'altra a Xina, que són dels millors records que he tingut de la meva vida. I a nivell individual van guanyar de circuit Rabat i Bogotà. És sí, va guanyar dos títols individuals de circuit 8A. Sí. I també, bueno, sí, si me venen, sí, és emocionant quan te'n recordes. Abans hem parlat, un poquet ja n'hem mig parlat, d'aquestes amistats, no? Però que personalment, a nivell personal, què t'ha donat el tennis? A nivell personal, ja no només el tennis, sinó qualsevol esport, ja t'hi dediquis amateur o professionalment, t'ensenya a anar per sa vida, no? Te dona uns valors que per jo són molt importants i que crec que tothom hauria de practicar un esport, pues, perquè t'ajuda a... T'ajuda a anar per sa vida, com he dit, t'ajuda a viure, t'ajuda a superar certes situacions, perquè quan, pues, quan fas esport, sobretot si el fas professionalment, competeixes, passes per unes situacions d'estrès, de pressió, que després se poden traslladar a la teva vida. I bueno, t'ensenya com gestionar. M'estàs dient que entens perfectament alguns casos que se donaren durant les Olimpiades darreres d'esportistes que fins i tot no varen voler competir, no? Sí, sap què passa també avui en dia? Que cada vegada se guanyen més dobles en l'esport professional. No és el seu cas? No. Jo ja fa un quant d'any que me vaig retirar i a la meva època no se'n guanyaven tants. Però bueno, no me queixaré ni molt menys. No te queixaràs, evidentment. No, perquè el tennis és un esport que per sort els premis, pues, són equitatius, masculins i femenins. Sí, sí. No tenim cap queixa. Sí, sí, tenim molta sort. Se va lluitar molt en el seu temps per això, eh? Però bueno, el que vull dir és que, clar, guanyar tant de dobles, hi ha més pressió. I els sponsors fiquen pressió, i els jugadors, sobretot, els jugadors quan són joves,
tothom els vol tenir com una imatge, això crea una pressió extra i si no la saps dur, jo no ho he patit en la meva pell, per bé o per mal, però ha de ser molt, molt mal de dur i jo ho entenc perquè són gent molt jove que alguns o la majoria mentalment no estan preparats per sentir aquesta pressió que els hi exigeixen certs títols o certs resultats. Mm. I jo ho entenc perfectament, no ha de ser bo de dur, per això pues, l'esportista s'ha de rodejar de familiars sí. I gent I, molt qualificada. I no de voltors, que n'hi ha molts. Sí, eh? S'ha de saber triar. Mm. Núria, ja mos has dit un canvi que s'ha produït aquest econòmic, però des que tu deixares tenis, que tampoc fa molt, ha canviat molt, hi ha hagut moltes coses que han canviat dins del tenis femení, en aquest cas. El tenis al llarg de l'any ha evolucionat molt en general, tant el femení com el masculí. Per començar, que ara les jugadores són enormes, i els jugadors. I a damunt... Només a què te refereixes? De volum? De tot, de forts i d'alts. Són tots i totes, molt més alts i molt més preparats físicament. A la meva època, no vull dir que la meva alçada sigués normal, perquè jo era la més baixa, però a la 80 arribaven poques atletes. Mm-hmm. Ara és que pràcticament ningú no baixa d'un 75 o 80. Però tu físicament, vull dir, tu eres, era un dels teus forts, el físic. Bé, era la rapides, més que el físic. Perquè, clar, jo necessitava 10 passes per arribar quan hi havia que en 5 hi arribaven. I a la hora de treure, la meva palanca era sequera. Per tant, havia de ser molt ràpida i explosiva. Uh-huh. I això em donava cert avantatge en aquest camp, però jo hauria preferit ser més alta, que te vull dir. Uh-huh. Però ara, ja te dic, són tot molt més alts, molt més forts, s'emplea molt més temps en la preparació física, amb pegar fort de la pilota, se pega molt més fort que antes, s'arriba a més pilotes, els tenis sí. Han anat evolucionant al llarg dels anys. I la preparació física paral·lela a la pràctica dels tenis també ha augmentat, no? Així. Cada vegada augmenten les hores de preparació física. Antes feien molt de tenis, poc físic. Ara no te vull dir que se faci 50-50, però quasi. La gent està molt preparada físicament, perquè la pilota va molt ràpida i s'hi ha d'arribar. I antes una persona de 1,90 era un totxo, que no se podia moure, i ara tu veus a nines de 1,85 que se moven com si fossin plomes, i a homes de 1,90 i pico, tipus Tsitsipas o Medvedev, que és que t'arriben a totes les pilotes amb una facilitat i després dius com pot ser que m'esquilli 1,90? I és clar, la preparació física, l'alimentació, sí, tot el que se mira, que abans no se mirava. Sí, ara se mira tot molt més, ja te dic, clar, tot va un poc en conjunt. Se guanyen el triple de premis que antes. Efectivament. Les dotacions econòmiques s'han triplicat, també. Núria, sabem que aquí, allà ta mare també viu en aquesta casa, no? Sí. I què tal? Ta mare, supos que, per el que m'ho has dit abans... Ets la meva jefa. Ha estat... Ah, sí? Vull dir, és que ha marcat que tu fossis tenista, eh? Sí, sí. Ella va ser la que me va dur, la que me va introduir en el món dels tenis. Després, tant ella com mon pare, pues, clar, econòmicament, varen fer un esforç per ajudar-me en els meus primers anys. Sí, perquè el primer any no devies cobrar un duro. No, claro. No? No. Mos ha agradat, hem vist una piscina per aquí, te pareix bé que, no que mos donem un banyito, però si continues... Si voleu, estic convidats, eh? En el que passa la gravació mos banyarem, però podríem gravar un poquet a la terrassa, te pareix clar bé? Clar que sí. I de vinga. I amb aquest estavall de roba de llengües continuam aquesta entrevista. I arriba el moment de que mos contis, com a mínim, una anècdota. Perquè bon, ne passen de tot color, sí o no? Vinga, conta-mos. Bueno, l'anècdota que jo record així... Sí, amb més carinyo i així més picant. Sí, sí. Pues va ser una vegada que
ara no me recordo bé quin any era, però la meva cosina de joveneta, la meva cosina és més gran que jo, me guanya de 9 anys per mi. I de joveneta li agradava molt fer moltes bromes telefòniques. Mos cridava que nostra i se feia passar per qui fos. Era andalusa, posava accent andalús a la mare, pues accent a la mà anglesa, feia tot tipus d'accents. Bé, i sempre mos feia bromes i mos feia creure que era una estrangera o que era una andalusa i mos cridava per... Sí, per posar molt nervioses i fer molt bromes. I mai caiem perquè és que ho feia molt bé. I una vegada a mi me va cridar, quan vaig fer un bon resultat, no me diguis quin era, perquè no me'n record l'any. No sé si era després de Roland Garros, que vaig fer octavo d'individual. Clar, havia sortit bastant per la premsa, d'aquí m'havien fet un poquet de propaganda, i la meva cosina va aprofitar el moment per cridar-me. I me va dir que era de la Playboy, de la revista Playboy. Sí. La Playboy nacional. Sí, sí. I me cridava per fer-me un reportatge. Sí, sí. I que veure... Se suposa que havies d'anar lleugereta de roba. Claro, jo pensava, Playboy, mem, jo crec que solen sortir, pues, sí, sense sí. Res de roba. Efectivament. I jo li deia, hombre, està clar que és una propaganda per jo això, però és que jo no vull sortir sense roba. I m'he dit, no, te pot posar, cop t'apareix si ho fem en biquini. I jo, ai, doi, sí, i doi, en biquini podríem fer reportatge, bueno, me va convèncer, és que d'un quant, i jo li vaig dir a mon pare, cridar a mon mare, li vaig dir a mamà que m'ha cridat a Playboy, i als meus amics li vaig dir a tothom. Després va resultar que, clar, el dia següent me va cridar ella, em diu, escolta, que era jo, és de la Playboy, i dic, Marga, que ets una... Si tu, mami, aquesta cosina no se dedica a l'espectacle. No, però si hagués pogut dedicar. Després va resultar que al cap d'uns anys me va cridar a l'interviu i me varen fer un reportatge de veres a l'interviu. Sí, amb biquini. No, però tampoc és que se vegi... Vale, però que no era un reportatge 100% esportiu. No. També vaig fer un bon resultat, les eliminatòries de Copa Federació, i me varen cridar i me varen fer un reportatge, el que passa que no mostrava pràcticament res. Núria, a part de les anècdotes, supos que te deuen haver passat mil coses viatjant, qualque cosa, qualque detallet, qualque avió que has perdut, qualque taxi que te deixa equivocada, maletes perdudes... Per tot el que vaig viatjar, poques coses m'han passat. Lo que sí record és qualque espècie de mal trago amb algun taxi que pareixia que no arribava a puesto, però després dels darrers anys ja te posaven un transport oficial, sobretot en estonejos importants, ja no t'havies de cercar sa vida agafant taxis i te duien ells el teu transport en la seva acreditació oficial d'estorneig. Què fas avui en dia d'esport? Fas esport, no? Sí, continuo a fer esport. A tenis hi jugo poc, la veritat. M'agrada més fer altres esports ara mateix. I com per exemple? Tenc un parell de tables de pàdel surf, sí. I faig pàdel surf, que m'agrada molt. I per això tens la mà just de vora. Claro, tenim la playa aquí de vora i... Perquè no ho deu fer dins la piscina. La tabla és grossa, de quasi ni mi cap. Després també m'agrada molt fer mountain bike. Tenc una mountain bike i me'n vaig per aquí per les muntanyes. I m'agrada pujar i baixar costes i roques, m'agrada bastant. Ha caigut qualque vegada? No. Toc gran fusta. Després també faig manteniment, tenc un mini gimnàs amb quatre peces aquí dalt a Camela i faig un pot de manteniment. I professionalment, què fas? Fas res? Te dediques a qualque coseta? Pues he estat 5 anys la directora del programa de tenificació de tenis de les Illes Balears i he duit a nens becats per el govern. I ara fa un mes que vaig aturar i ara estic descansant. I abans de donar per acabar d'aquesta entrevista i donar-te un obsequi del nostre patrocinador, hi ha un tema esportiu que havíem, o millor dit, havia obviat. Tu has estat a dues Olimpiades. Sí. Vaig estar a Pequín primer i després a Londres. I què tal l'experiència?
Bueno... Anaves com a dobles? No, no, individual, individual i dobles. Sí. Sí. I què tal l'experiència? Pues, hombre, la veritat que unes olimpiades són... És un torneig a on tothom vol anar. I me va agradar molt l'experiència d'estar allà, passejar per la Villa Olímpica... El que passa que per mi, clar, comparat amb un torneig de tennis, me va aparèixer que hi havia molt de trull, perquè els torneigos de tennis ja estan superprofessionalitzats, vamos, fa sí. molt d'any que se fan, i les organitzacions són impecables. Està tot molt ben muntat i te vas a unes olimpiades, allò tan gros, tants d'esports, tanta de gent... És caòtic. És molt caòtic. I jo, record, tinc un record molt entranyable, però també record que són competicions molt caòtiques. Però sí que me va agradar molt conèixer a gent d'altres esports, okay. conviure amb ells, però és difícil, sobretot en el meu cas, que estàvem a la Villa Olímpica, a lo millor és que són un poc més cracs, n'hi ha que no s'hi queden, n'hi ha que ja estan a altres llocs més tranquils, però la vida a la Villa Olímpica és un tant caòtica i costa bastant centrar-se en el que un ha de fer. En el que un ha de sí, fer, oh? Sí, sí. Que és intentar aconseguir medalles. Això mateix, oh. però bueno, ja t'he dit, van ser dues experiències molt bones. Vols deixar qualque cosa que tu trobis interessant per dir, que vulguis dir? Ta mare ja l'han vista, ja, eh? No, que va. No vols saludar ningú? No, només dir que tinc la sort que he tingut una família que sempre, i uns amics que sempre m'han apoyat amb tot el que he fet, sempre han cregut en jo i per bé o pel mal sempre han estat en el meu costat i jo vull agrair a tota la meva família i als amics que sempre han estat de vora jo, passés el que passés, en el moment bons i en el moment dolents. Idò, queda dit i com dèiem, si queré, si no, no me queda bé, mira. Aquí tenim aquest obsequi que tots els nostres convidats fa el nostre patrocinador, Tecnicars, el concessionari Suzuki. Aquí tens una tassa igual que les que tenim aquí, en les que hem pres saigo. Moltes gràcies. Tens una altra bosseta com aquesta, que va a la mar de bé per fer la compra. I una mascareta. Super. Que avui en dia, com bé saps, va a la mar de bé. Eh? Moltes gràcies. Pues moltes gràcies a tu. D'aquí 40 anys, quan torni a fer un programa, el te pugui tornar a fer a tu. Super, aquí estaré, espero. Moltes gràcies. Gràcies, adéu.